Ahir, dia 14, l'Assemblea Territorial de la Ribera d'Ebre, encapçalada per Marta Meseguer, va organitzar la desplegada d'una pancarta de grans dimensions a l'Arenal de Miravet, on també, de manera posterior, s'hi van efectuar parlaments que anaven a càrrec de la membre del Secretariat Nacional de les Terres de l'Ebre, l'Assemblea Nacional Catalana, i un representant de l'Ajuntament de Miravet. Avui aquí a Miravet hem fet un acte dels ajuntaments per la independència. Hem escampat la pancarta que va sortir al Sant Jordi del 24N pels ajuntaments per la independència. Aquest acte s'ha organitzat molt ràpidament perquè ens ho van dir dilluns, avui és dijous, per tant hem anat a correcuita perquè aquesta pancarta va voltant per tot el país i Terres de l'Ebre va dir si ho volien fer aquí a la Ribera, ja que baixava de Lleida i ho teníem més a prop. Per tant, vam decidir fer-ho aquí a la Ribera. La coordinadora comarcal de l'Assemblea és la que s'ha encarregat de muntar-ho i va ser de pressa i corrents, però bueno, ens ha sortit prou bé. Estem prou contents. Roger Font, Ribera Ebre Televisió, Miravet.